Bon vespre a tots i gràcies per ser aquí. Avui que celebrem el Dia Internacional de... contra la violència de gènere, no? Per dir-ho d'alguna manera. Aquesta qüestió que semblava que ja teníem més o menys treballada sobretot a les escoles, amb els joves, etc., però que segueix atiant-nos cada dia en el nostre país i en el conjunt de l'Estat. Ara avui sentia que aquest any ja són 6 les dones mortes a mans dels seus homes, de les seves parelles, a Catalunya, 45 en el total de l'Estat. Aquesta xacra que ens toca viure, que sembla mentida que encara el 2015 hi hagi algú que es pensi que algú és propietat seva, en tots els àmbits de la vida, però especialment quan afecta les dones, moltes d'elles majors i grans, que encara els seus homes es pensen que són propietat seva, però que, com deia, també en els més joves segueix tocant-nos a vegades massa properament, i que no parlem només ja de les dones mortes, sinó també de la violència psicològica a la qual sotmeten a moltes de les seves parelles avui encara, el 2015, molts homes. Per tant, ens va semblar que estaria bé fer alguna cosa per al nostre poble per intentar reconèixer, evidentment, les dones maltractades, tant físicament com psicològicament, però també intentar sensibilitzar una mica la nostra gent, la nostra població, que això no és un mal del passat, que abans passava molt més, és veritat, però que encara està a dintre de moltes de les llars del nostre país i segur que del nostre poble. És una cosa que costa molt que les dones manifestin que passa dins de casa i que moltes vegades ens assabentem fins que ja és massa tard i que, per tant, hem de fer sentir a aquestes dones que tenen un lloc on poder trucar la porta quan els passen coses d'aquestes. També m'agradaria fer-vos saber i explicar-vos que, arran d'això, una veïna del nostre poble va tenir una idea fa unes setmanes per intentar fer alguna cosa que puguem donar a tothom en relació a la violència de gènere, que hem començat a preparar-la i que, si tot va bé, d'aquí un any la tindrem feta, perquè la farem molt bé i la farem tranquil·lament i no amb presses per aquest any, un mes és molt just. Intentarem fer una mena de llibret amb fotografies de gent del poble fent coses diferents i totes amb un missatge a l'entorn de la violència de gènere o contra la violència de gènere, per dir-ho de manera. Per tant, si algú vol participar-hi, també serà benvingut a treballar amb nosaltres en aquest projecte. I res, explicar-vos això, i ara llegirem el manifest institucional que han preparat tant la Generalitat com totes les institucions del nostre país, amb l'Associació de Municipis de Catalunya, etc., i que diu així: Manifest Internacional Institucional, perdó, pel Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Avui, 25 de novembre, les administracions públiques i la societat civil tornem a trobar-nos per manifestar, una vegada més, el rebuig a la violència masclista i denunciar-ne les causes que l'originen amb la ferma voluntat de no detenir-nos fins a erradicar-la. En el compromís d'erradicar la violència masclista, totes les institucions públiques, molt especialment els ajuntaments catalans, de la mà de les entitats de dones i del moviment feminista, ens hem unit per dotar Catalunya d'un marc legal, per construir una xarxa de recursos d'atenció i recuperació per a les dones i per als seus fills i filles, i per dissenyar protocols d'actuació que compten amb la participació de persones professionals d'àmbits diversos. Per la seva banda, la societat catalana augmenta dia a dia la seva sensibilitat i implicació davant les diferents manifestacions de la violència masclista. Això no obstant, la violència contra les dones és una realitat persistent i cruenta, tal com demostren les xifres de dones assassinades i les denúncies per violència masclista, i en concret, per agressió sexual. L'amenaça de ser violentades és permanent i s'accentua entre les dones més joves, fet que posa de manifest la necessitat d'abordar àmpliament les causes i les conseqüències, els perquès i les complicitats a nivell individual i social.
En aquest sentit, és de molt imprescindible denunciar la complicitat social i cultural dels missatges que fomenten el sexisme, de les imatges que tracten el cos de les dones com a objectes sexuals, de les narratives que emmascaren les agressions sexuals contra les dones i que les fan responsables de l'agressió viscuda, de les actituds que promouen estereotípics de gènere i rols patriarcals i de la banalització del masclisme. Les institucions i les organitzacions de la social, de la societat civil, hem de ser un reflex fidel d'alternativa que representem i del compromís que defensem per la realització de la violència masclista. La nostra responsabilitat individual i col·lectiva passa per acceptar que no hi ha canvi social que no comenci per nosaltres mateixos i per entendre que la violència contra les dones és conseqüència d'un sistema social que porta inscrit en el seu ADN el masclisme com a ordre simbòlic per significar, interpretar la realitat. Tal com recull la llei catalana de dret de les dones a erradicar la violència masclista, els homes sobre les dones i que ha imposat el masclisme és el concepte que defineix les conductes del domini, control i abús de poder dels homes sobre les dones i que ha imposat un model de masculinitat que encara és valorat per una part de la societat com a superior. La violència masclista és l'expressió més greu i més desbaratadora d'aquesta cultura que destrueix vides i impedeix el desenvolupament dels drets, la igualtat de les oportunitats i les llibertats de les dones. Conseqüentment, la violència masclista només es pot erradicar si desautoritzar l'estructura ideològica patriarcal que legitima la desigualtat i la subordinació de les dones i organitza la vida a partir d'un principi de jerarquia que situa les dones com a ciutadanes de segona categoria. Per tant, és prioritari situar la prevenció d'aquesta violència com una política estratègica, més encara en aquest context de construcció de noves estructures i de creació d'un nou horitzó de possibilitats. Catalunya necessita un pla de prevenció a nivell nacional que reconegui l'urgència d'establir pràctiques de desconstrucció del paradigma patriarcal i dels discursos masclistes. És per això que les institucions públiques, conjuntament amb la societat civil, hem de trobar les eines per desplegar la Llei d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes, aprovada el passat mes de juliol, perquè és amb el treball de construir una societat democràtica moderna que erradiqui el sistema patriarcal i androcèntric que aconseguirem fer front a la violència masclista. Aquest és el compromís que avui volem manifestar públicament les institucions catalanes, amb la voluntat de sumar esforços i crear sinergies de treball cooperatiu que ens permetin construir conjuntament dinàmiques innovadores per erradicar definitivament la violència masclista que representa una greu vulneració dels drets humans i atempta contra la igualtat efectiva entre dones i homes.